Doncs, com dèiem, ens trobem amb Gregorio Luri, llicenciat en Pedagogia i doctor en Filosofia. Ha escrit diversos llibres, com per exemple L'escola contra el món, que va ser un llibre escrit el 2008. Gregorio, bona nit. Bé, encantat d'estar amb vosaltres i molt agraït per la invitació, clar. I nosaltres, doncs, un plaer començar aquest Persones F amb tu, Gregorio. Hem aconseguit tenir un sistema educatiu que produeix més fracàs escolar que excel·lència. Estem en aquest moment, oi? Mira, això és una evidència. El que passa és que hi ha evidències que no ens agrada veure-les. Diguem-ne que pel nostre narcisisme com a país, la realitat del sistema educatiu no ens ajuda gaire i, per tant, ens estima més no veure-la. Quan apareixen les dades, doncs sí, estem un parell de dies, tots els mitjans de comunicació dient què passa aquí, això és una vergonya, etcètera, etcètera, però la realitat és aquesta. La realitat és que dels països de l'OCDE, si els agafen un darrere l'altre, per excel·lència nosaltres estem en el lloc 34 i per nombre de fracàs escolar estem els últims a l'alçada de Malta i Turquia, però amb una diferència, que Malta i Turquia estan millorant. Carai, i per què no millorem per aquí? Què ens falta, Gregorio? Doncs falta serietat i ganes, i assumir la realitat i deixar-nos de discursos beatos i deixar-nos d'aparèixer a la televisió per fer proclames de no sé què i dir, a veure, de veritat, quins són els que fracassen? Quins són? Quins són els nens que fracassen? Quines són les necessitats i com responen aquestes necessitats? I deixar-nos, perquè Catalunya, no només a Catalunya, però a Catalunya ha passat una cosa molt curiosa i és que som capaços de generar grans idees. I llavors ens agrada emmirallar-nos, mirar les idees, i com que són tan grans, mirant-les ens sentim nosaltres també molt grans. Si la realitat no està a l'alçada de les idees, doncs pitjor per la realitat. I vivim, som un país una mica, o un molt idealista en aquest sentit. Ens agrada més veure's en el mirall de les nostres bones intencions, molt més que en el mirall de la realitat, com en el cas de l'educativa, que jo crec que és mediocre. Per tant, el que hauríem de fer és, molt bé, tenir aquestes grans idees, però treballar per fer-les realitat. Però això és molt fàcil, que vagin a parlar els mestres. Que vagin a parlar els mestres. Mira, mentre parlem d'innovacions educatives i de l'escola del futur i com farem per... Doncs ens trobem amb molts mestres que no saben, que estan saturats, que no saben com gestionar els problemes de disciplina, que s'hi troben en situacions per les quals simplement no tenen cap competència i que hi ha el que els francesos anomenen la malaise ensenyant, el malestar docent, que és real. Llavors, que vagin a parlar amb mestres, que s'oblidin dels pedagogs, que s'oblidin de mi, de tota la gent que fem teoria i que vagin a parlar amb mestres concrets, sense dir el que han de fer, sinó sentint-los, que és el que faria qualsevol empresari assenyat. Si tu tens 4 sucursals d'una empresa i una veus que no rutlla, doncs abans de res intentes tenir una visió objectiva del que passa. Doncs que vagin a parlar i que els mestres parlin amb sinceritat. Per tant, que hi hagi una política de proximitat. És essencial. Això és absolutament essencial. No pot ser. Bé, no pot ser. Pot ser tot, perquè la realitat sempre és molt més complexa que tot. Però si te n'adones, jo que vaig viure tot el procés de transferències educatives del Ministeri d'Educació a la Generalitat, el Ministeri, quan va fer les transferències, tenia 4 despatxets i 4 persones. Hem creat un monstre administratiu, i a més els monstres administratius són uns éssers molt estranys, perquè quan més creixen, més necessitat tenen de personal. I sembla com si fossin, com si tinguessin vida pròpia, i van creixent, i a mesura que van creixent, doncs la realitat va quedant-se més lluny. Mira, hi ha una cosa, tu em deies abans, què s'ha de fer per millorar? Doncs una mesura immediata, agafar la gent que està als despatxos i enviar-los a les escoles. I no considero que això sigui gens, què et diria jo, no és un argument somniatruites ni demagògic, es pot fer. Que pot ser real, vaja, que no ha de costar tant. I en Gregorio Luri, aquest especialista, és pessimista o optimista
davant d'aquest futur? Jo sóc pessimista. Jo sóc pessimista perquè estic veient quins països milloren, quins països no milloren. Veus, per exemple, a mi això m'interessa molt, no? Veus, per exemple, Polònia és un país que es va prendre en sèrio analitzar la seva realitat i dissenyar mesures i unes polítiques d'acord amb els implicats i està tenint uns resultats extraordinaris. Mentre que veus d'altres que mentre es perden en discursos, mira, Catalunya cada any introduint 4 o 5 projectes nous de millora. No conec ni un que s'hagi retirat havent analitzat els seus resultats. Que es queda a l'aire. Sempre estem millorant i sempre introduint noves millores sense que mai s'hagi fet un estudi seriós. Quines eren les nostres intencions? Quins són els resultats? Què és el que hem d'aprendre d'aquesta experiència amb èxit o què és el que hem d'aprendre d'aquesta experiència fracassada? Això jo almenys no conec cap. Carai, doncs moltíssimes gràcies, Gregorio Luri, per ser aquí amb nosaltres. Esperem que tots aquests consells o aquests ítems, no, que ens has deixat anar es puguin fer realitat i ens puguem posar a treballar, no? Mira, per això. S'ha de fer, si tenim un mínim sentit de la justícia, l'hem de fer. Perquè les escoles elitistes que avaluen o que preparen amb un sentit molt clar de la caritat, de la qualitat, doncs això ja ho tenen resolt. El que tenim, el problema real que tenim és els nens que van a l'escola el primer dia de classe en un llenguatge molt pobre són els que fracassen. Per què? Perquè el que no poden rebre a l'escola, si no ho reben a casa, no ho reben enlloc. Per tant, a casa s'ha de fer feina, també. Mira, els pares fan el que poden, el professional està a l'escola, i l'escola ha d'assumir les seves responsabilitats, facin el que facin els pares. Jo em considero incapaç de dir, els pares heu de fer, què passa? Que una família que té, que et diria jo, 1.000 paraules de llenguatge col·loquial, l'has de dir, des de demà, a partir de demà, comenceu a parlar amb 4.000 paraules de llenguatge col·loquial. Feu el diccionari. Ells ja s'entenen, el problema és que ells ja s'entenen, ja es comuniquen. El que està a l'escola és, per treure el nen d'aquesta situació, no fa gaire, em deia una mestra, i em vaig emprenyar molt, deia, en una barriada obrera, complicada, de Barcelona, em deia, jo és que, què els he d'ensenyar a aquests nens? El que he de mirar és que siguin feliços. Doncs no. Doncs no. Aprendre, no? Doncs no, coi, que siguin feliços. Què vol dir que siguin feliços? Que primer que aprenguin a llegir, a escriure, a desenvolupar-se en un món cada vegada més complex. I després, si tenen sort, ajudem-los a que no siguin desgraciats. Per tant, també hi ha bons i mals mestres. Home, com a qualsevol professió, com a les televisions, hi ha televisions bones i dolentes, hi ha pallassos bons i dolentes, i hi ha papes bons i dolents. I com són els bons mestres? Què tenen? El bon mestre es caracteritza bàsicament, mira, tots els mestres que jo, que els ensenyen per impregnació. Hi ha alguna cosa que només entra a classe i ja veus. I no es tracta de molta tecnologia, molta teoria. És a dir, en realitat, hi ha com un creure's el que s'està fent, en la importància del que es fa, i aquest convenciment de que es fa el que s'ha de fer impregna els demés. Tots coneixem. Tots hem conegut bons mestres i mestres dolents. Quins eren els bons? Doncs els bons eren aquells, el que et dic, només entra a la classe i deies, aquest és el meu mestre. Per tant, estem parlant d'il·lusió, també. Estem parlant de creure's, bàsicament, el que estàs fent. Està convençut que allò que estàs fent és rellevant i que davant teu tens, com a mínim, un alumne més intel·ligent que tu i un altre moralment superior a tu. Carai, una visió, una actitud, de fet, que podem aplicar a qualsevol evidentment, àmbit clar. De la vida i en qualsevol també evidentment, efectivament. Àmbit professional. Sí. El que passa és que amb l'escola ens hi juguem no només el futur d'una persona, sinó el futur d'un país. Està clar, aquí està la reflexió final. I amb això acabem, Gregorio Luri, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Un plaer estar amb vosaltres. I bé, esperem treballar tots per aquest futur. Fins aviat, Gregorio. Gràcies, un plaer.